El Castell d'Alaquàs va acollir el divendres 22 de maig la tradicional Gala de l'Esport que organitza cada any l'Ajuntament d'Alaquàs per retre homenatge als millors esportistes de la temporada i sí com també als seus clubs esportius. L'alcaldessa d'Alaquàs, Elvira García Campos, centenars d'esportistes, directius, entrenadors i famílies es van donar cita en aquest event que va servir per inaugurar la 20a edició del Mes de l'Esport. La gala va estar amenitzada pel Club de Gimnàstica Rítmica d'Alaquàs i també per la parella formada per Paula Julia Pérez i per Sergio Pajares Moreno, del Club de Ball Esportiu d'Alaquàs. El guardó especial ha estat enguany per a Luis Martínez, del Club d'Escacs d'Alaquàs, en reconeixement a la seva trajectòria de més de 25 anys dedicats al seu esport, als escacs. Seguiremos en la guerra y promocionando este deporte. Hay algunos jugadores por aquí que están en otros deportes. Espero que sigan, que nos ayuden a promocionarlo. Pel que fa als guardons dels clubs, la parella premiada pel Club de Ball Esportiu va ser Paula Julia Pérez i Sergio Pajares Moreno. La Unió Esportiva Alaquàs i Walter va premiar Serafín Suárez, entrenador de porters del club. El Club de Pescadors Esportius va reconèixer la trajectòria d'Ivan Sánchez Giner pels èxits aconseguits en aquesta temporada. El Club d'Escacs va reconèixer la trajectòria de Dani Conde, capità de l'equip B. El Club de Pilota a Mà va guardonar Vicente Cervera Just i la Societat de Colombicultura, el jove Eduardo Marc Tàrrega. El Club de Gimnàstica Rítmica va destacar l'esforç i dedicació de la xiqueta Clara Mateu García i Amiar va atorgar el premi a Juan Ramón González Bellarino. El Club Ciclista d'Alaquàs va elegir David de la Fuente Grueso i el Club de Kayak Polo va reconèixer el treball de Jairo Peset López Bueno per la seva dedicació i esforç. El Club de Bàsquet Vila d'Alaquàs va destacar el treball de Miguel Ángel Salinas. El Club de Karate va destacar els èxits de Pascal Tiau, l'Escola de Tenis d'Alaquàs va guardonar Javi Cabero Hueso i el Club Esportiu de Patinatge Arabesc va guardonar Laura La Cruz Martínez. El Club de Triatló Tricolpelat Fisiomar d'Alaquàs va premiar Jorge López Palenzuela. El Club Esportiu Che va atorgar el guardó a Vicente Monraval Gamboa. El Club de Futbol Sala Castell d'Alaquàs va destacar l'equip Benjamín al complet i el Club d'Atletisme d'Alaquàs a Miguel Barberà López. El Club Endo va premiar Izan García Segura, mentre que el Club de Pàdel d'Alaquàs va atorgar el guardó a Lucas Cisneros Ruiz. Amb la tradicional Gala de l'Esport d'Alaquàs comença la 20a edició del Mes de l'Esport a Alaquàs.